Tú te es una merda. ¿Sabes? Yo era el gran Albert Rivera. Había de acabar amb el bipartidisme, fer la segunda transició. Imaginava un futur amb un aeroport que es digués Madrid-Barajas, Adolfo Suárez, Albert Rivera. Però ara... bé. Tócala otra vez, Sam! Amb què parles, si aquí no hi ha pianista? Joder, és que tot me sale mal. Què et passa? Trobo a faltar els bons temps, quan a Espanya no hi havia govern. Però, a veure, que no hi hagués govern, no dèieu que era tan dolent? No, què va? Si per a mi era lo mejor. PP, PSOE... Tothom volia pactar amb mi. M'oferien càrrecs, em feien la pilota... Tenia tant de futur. Imaginava que tot està per fer i tot és possible. Carai, quin vers tan maco. Sí, és d'un poeta espanyol, Miguel Martí Pol. Em sap greu. A més, he llegit que el PP no complirà el pacte anticorrupció que vau signar. Sí, noi, sí. Tots els polítics són iguals. Te camelen, les das tu apoyo i si t'he vist no me acuerdo. Soc tonto. Ara veig que tot el que m'ha dit el Mariano Rajoy tot aquest temps era mentida. Albert, para mí eres el socio prioritario. Siempre tendré en cuenta tu opinión. Por supuesto. Si apoyas mi investidura, ¿entrarás en el gobierno? Para nada se nota que te has hecho un injerto capilar. Es un mentiroso. Ara a mi ja m'habéis prou. Però si estàs negociant amb ells els pressupostos. Oye, pero tú con quién vas? Si segueixo negociant els pressupostos es porque tengo sentido de estado. Ara t'ho dic, seguiré lluitant perquè si una... Tu, discursitos, deixa de molestar la clientela i posa't a treballar que el bar està ple. Tres tallats a la quadra. Jolín. ¿Treballes aquí? Hombre, claro, pero no has oído lo que te acabo de contar. Vamos, que em queden 4 dies, que hauré de començar a buscar alguna classe d'alternatives, no? Venga, café para todos! Café para todos. Quina xispa, eh? És que no puc parar de fer política.